Sant Bartomeu, ja començant, no els hem vingut a cap dels protagonistes perquè abans de sortir la festa hi ha moltíssima feina. No els hem vingut a Can Joan Mir, el fabioler d'aquest any, i s'està preparant per sortir ja a la Colcada. Joan, bones tardes. Bones tardes. Te'm enganxar que t'estàs vestit, sí. Emocionant, no? Sí, sí, sí. Avui de matí ha estat molt emotiu i ara ja anem a començar a replec. Perquè no és només pujar dels ases els dies abans, hi ha molta feina, no? Conta'm-nos, sí, un poc la feina que tens tu aquestes setmanes abans de Sant Tomeu. Bueno, la feina principal, però que a vegades no sé què més faig, és preparar-me, ensaiar, en sasa, caminant i provar les trastornades, perquè clar, fa anys que les he mencionat, però damunt la plaça no... en tots els crits i tota la gent i l'emoció, fa falta estar molt rodat. Joan, és un any emocionat també perquè teniu un nou membre a la família, veiem que ara estan aquí aclarint el tambor, amb ta mare i la Francesca, teva germana, no? Un Sant Tomeu especial, no entenc, a part dels dos anys que no s'ha fet, tornar a la normalitat, però amb aquests afegits sempre és un al·licient més, no? És molt especial, no per dos anys, que també, sinó per Adrià, perquè clar, realment, un poc que gira, un poc la manera de viure la festa, no? Sí, sí. Hi ha molta il·lusió perquè... Bueno, perquè al final ets la generació que segueix, saps què vull dir? És molt polit, això. I ta mare que està acabant els flocs d'aquest tambor, no? Sí, d'aquí pocs minuts. Sí, d'ajustar, perquè a vegades dins la festa s'afluixen i així ens asseguram que abans de començar estiguin ben forts i que no... que es puguin rompre. Va, anem a veure la Francina. Francina, vine cap aquí, vam. Adrià, hola. Francina, un luxe, no?, que en Joan torni a sortir a la Colcada davant de tot, no? Hombre, fa ja uns quants anys, però cada any és especial i diferent. I, evidentment, un luxe, li agrada, tot li crida l'atenció ara. Adrià, que tu ets un poc ferrerenc, ho pots dir-te d'allà, que es va? Tenim una cama de cada, tenim, sí. Bueno, Joan, tornem amb tu, que ets realment el protagonista que aquí iniciarà aquestes festes. Quin moment esperes amb més ganes avui cap vespre? Sincera, tu un poc amb nosaltres, va. Avui cap vespre, sincerament, el primer toc que faig a la família, enguany em fa especial il·lusió amb Adrià, sincerament. Però a mi hi ha molts homes molt polits, també s'ho proposat, per exemple, l'amic meu, molt amic d'infància, també fa especial il·lusió, l'entrada a la plaça, va, hi ha molts moments, hi ha un moment molt xulo, que és quan t'acaba el jaleo, que comença les voltes, la baixada a la plaça jo la faig damunt sasa, i és un moment de molta eufòria també, i és molt polit. Bueno, m'ho estem posant un poc les eines que em presumi cap vespre abans d'acabar, simplement això com pot fer emocionant tanta la gent, vam. Bueno, jo suposo que és que la melodia emociona, no? Que sigui altra cosa. Però tu fas molt bé, també, Són els fabiols que ara mateix, aquest és el de l'Ajuntament, que és qui sol comprar en els moments més fins, perquè m'agrada molt el xocaté, m'agrada molt el xocaté i l'aprofito sempre per moments més fins. I aquest és el fabiol meu, és que ja fa més anys que tenc, que no és tan fi, és més brut, però més fort, té més energia. No, és més potent, però no és tan suau, no és tan dolç. I el sol comprar més per replecs, o quan fa vent, per exemple, aquest és menys sensible i me permet bufar amb el vent un poc de cara. I aquests són els que també tinc un parell més, però que són molt nous i encara no els agafo. No els van perquè els dits encara no hi estan fets. I agafo aquests dos només. Joan, te deixem que ja frisses de partir. I bueno, gràcies per atendre'n 5 dies, un dia tan especial com a que tota la família, que tingueu un bon Sant Tomeu. I ja ho veus, no només et sortir a la Colcada, són els moments de preparar els dies abans i això és el luxe aquí a Ferreries, en aquest Sant Tomeu especial 2022.